Quan acabi el torn de tarda encara tindreu temps d'arribar fins a Calldetenes. Allà dos cops per setmana hi ha partits de la segona edició del torneig de futbol 7 femení. Allà tenim en Guillem Sánchez. Bona tarda, Guillem. Avui, però, heu arribat una mica d'hora, no?, al camp. Hola, Sergi. Sí, hem arribat una mica d'hora perquè, com deies, els partits comencen a partir de les 8 del vespre, però hi ha gent que ja ha arribat aquí per poder escalfar i per poder-ho fer tot bé. Elles són les jugadores de les Nútries, que juguen a les 8 contra les Jumanji. A veure si me'n recordo. Maria, Júlia, Lila, Jordina, bona tarda a totes. Comencem per elles. Maria, com es planteja el partit d'avui? Bueno, nosaltres anem a guanyar, ens ho deixarem tot al camp i això, intentarem guanyar. Júlia, com ha anat fins ara el torneig? Com han anat els resultats? Bé, de moment crec que ha anat tot bastant bé. I res, un dels últims partits que ens queda, anem a guanyar-los, i res, amb moltes ganes. Com us vau decidir apuntar amb el torneig? No sé si l'any passat ja havíeu vingut o és el primer cop que veniu. L'any passat elles ja es van apuntar, jo encara no hi estava, i aquest any pues, m'ho van proposar i pues, em vaig apuntar. Va, fem una porra ràpida, un resultat per al partit. Jo diria 3-2. 3-2? Jo crec que serà molt igualat, però no sé, també vaig pel meu equip, així que també 3-2. Confio en la Guix. Doncs va, ho demanarem també amb les rivals d'aquest partit. Lila, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Jordina, bona tarda. Bona tarda. Compartiu resultat o quina porra faríeu vosaltres? Jo crec que guanyarem 2-1. I la Jordina què diu? Jo 3-1. Com va estar anant el torneig de moment? Com ha anat aquesta primera fase? Heu guanyat molt, heu guanyat poc? Molt bé, molt bé. La veritat és que hem guanyat tots, menys un que el vam perdre, i continuem a tope. I amb el vostre cas, Jordina, per què es vau decidir apuntar? I no sé si l'any passat ja havíeu participat o no. Jo l'any passat vaig participar amb les Nútries i aquest any hem decidit fer un equip amb doncs, el juvenil de l'OAR. Doncs que vagi molt bé, noies. Molta sort. Molta sort, que vagi molt bé. Una segona edició d'aquest torneig femení que es juga dos cops per setmana. Laura, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Ingrid, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Laura, molta gent, molt ambient, suposo que són tardes maques, no, aquí al camp de futbol, quan hi ha partit? Sí, la veritat és que sí. Tot i ser moltes jugadores sèniors, porten molta afició i hi ha sempre molt ambient els dimarts i els dijous al vespre. Quants equips teniu? No sé si és més que l'any passat, és menys, com ha evolucionat una mica això? Tenim 8 equips, que són els mateixos que l'any passat, però sí que és cert que moltes jugadores repeteixen i s'han anat reestructurant i juguen amb equips diferents, que això també és xulo perquè porta gent nova. Fa falta un torneig femení de futbol d'estiu, futbol 7, aquí a la comarca, perquè hi ha molts esdeveniments i moltes coses que passen a l'estiu, però exclusivament femení és el d'aquí Calldetenes, oi? Jo crec que sí que feia molta falta. Ara estem intentant, aviam si de cara a altres anys surten altres categories. Tenim, bueno, amb les jugadores que acabes de parlar, de fet, totes dues són equips juvenils, que estan competint amb sèniors i estan realment molt a l'alçada, però bueno, esperem que surtin altres categories perquè, pobres, s'ho mereixen, quasi no han de competir sempre contra masculins. I com està organitzat el torneig ara en aquesta setmana? Encara queden partits de la primera fase, comença ja la segona fase, o com està anant això? Ho hem organitzat primer, hem fet una lligueta que juguen tots els equips contra tots i acabem dimarts vinent, i llavors a partir del dimarts següent ja comencen, els dividirem en dues lliguetes, la Lliga d'Or i la Lliga de Plata, i llavors ja seran semifinals i la final. I això fins quina setmana, fins quin dia ens hem de plantar aquí per veure aquesta final, Laura? L'última setmana de juliol, el dimarts, farem les semifinals i el divendres d'aquella mateixa setmana seran les finals de tots els equips. Com deies, hi ha aquests 8 equips, aquests dos que ara parlàvem de categoria juvenil, per tant la majoria sí que són sèniors? Sí, la resta, els altres sí, són sèniors. I amb l'esperança això que puguin, entenc, repetir en la tercera edició, que esperem que també pugui ser, no? I tant, esperem amb moltes ganes. Encara no hem acabat aquesta i ja. Doncs Laura, que vagi molt bé aquesta sessió d'avui dijous. Moltes gràcies. Ingrid, també que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. Nosaltres ens quedarem aquí a veure aquests partits de les 8 i de les 9 del vespre aquí al Municipal de Calldetenes. Sergi, si vols venir, jo et guardo el lloc aquí a la grada, o podem demanar, fins i tot si podem venir aquí a les banquetes, i et convido a un entrepà de bacon o de llom o del que sigui. Escolta, Guillem Sánchez, jo amb el que m'he quedat és amb el Nútries contra Jumanji. Jo, escolta, per veure només aquest enfrontament, jo vinc i, vamos, ja em pots guardar lloc, eh? Però jo això no m'ho perdo, m'encanta aquest nom. T'espero, t'espero. Va, fantàstic. Fins ara.